Tessègnia patrocina aquest espai. Benvinguts i benvingudes al resum de la setmana. Dilluns entra en funcionament el nou aparcament de superfície de l'Hospital Sant Joan de Reus. En total, 300 places de zona blava al descampat per un màxim de 2 euros al dia. I el que també entrarà en funcionament a principis de setmana serà la residència d'Horts de Miró, un equipament que comptarà amb 29 places concertades amb la Generalitat i que donarà feina a una vintena de professionals. Mentrestant, el CMQ mantindrà part de l'activitat a l'antiga Clínica Fàbregas. L'entorn de l'hospital s'ha vist afectat últimament pel volum de vehicles que busquen aparcament. Ara, després d'un trimestre en obres, l'antic espai de terra s'ha convertit en una àrea de zona blava amb capacitat per a 320 places, 4 d'elles per a persones amb mobilitat reduïda. Els cotxes ja hi podran aparcar a partir del proper dilluns 9 de desembre amb una tarifa de 50 cèntims l'hora i un màxim de 2 euros al dia. L'adequació ha tingut un cost de 330.000 euros. I per tant aquest equipament és una resposta a una necessitat directa del dia a dia, de la vida quotidiana, però que també ens projecta cap a un futur de mobilitat molt més sostenible i amb un alt grau d'intermodalitat. Dins del concepte de Smart City, la nova àrea disposa de parquímetres d'última generació. D'aquesta manera, els usuaris només hauran d'introduir la matrícula del vehicle sense necessitat d'imprimir tiquet. Tot i haver avançat les obres un mes, l'adequació del solar ha propiciat certs problemes d'aparcament al voltant de l'hospital. I en aquestes mesos ens hem hagut d'adaptar la ciutadania com ha pogut, és evident. Hem mirat de ser laxes amb el tema de control, però sí que s'ha hagut d'anar fent l'adequació, tot i que ja teníem els espais de baix, diguem, del pàrquing soterranis, tant de la Fira Tecnopark com el de l'hospital, ja oberts municipals amb un cost ja menor del que hi havia abans. Abans recordem que eren 7 euros, ara són 4 euros al dia. Per solucionar aquesta situació, el consistori va impulsar una campanya de bus gratuït direcció a l'hospital de les línies 20 i 60. La residència d'Horts de Miró obrirà dilluns i ho farà a la tercera planta de l'edifici dels carrers Maria Antònia París i Aiguanova, en el qual a les plantes inferiors hi ha el centre d'atenció primària Horts de Miró, el menjador de l'equipament i també els serveis generals. La quarta planta de moment romandrà tancada a l'espera de l'ampliació del contracte amb el Departament de Serveis Socials de la Generalitat. De fet, l'equipament permet fins a 58 places. Complim el compromís amb la ciutadania, amb el temps que pertoca, i som conscients del retras, però les coses són com són, venen com venen, i es pot fer allò que es pot en el moment que correspon. És evident que ens hauria agradat que la residència obrís molt abans. Ens ha costat molt, en especial a nivell administratiu. A més, també es posa en marxa el centre de dia, de moment, amb una vintena de places. El CMQ mantindrà part de l'activitat a l'antiga Clínica Fàbregas. Així ho va anunciar el govern municipal ara fa 10 dies. El que no es va explicar en el seu moment és el per què. Segons la Generalitat, el nou Hospital Sant Joan no pot incorporar les mútues i privats ara que serà gestionat per part del CatSalut. Els circuits no es poden creuar l'activitat privada de l'activitat pública i compartir espais en aquest sentit generaria, evidentment, altres dificultats. Escolteu, la sanitat pública catalana és una de les sanitats de referència. Aquests dies coneixíem els índexs d'atenció hospitalària i de valoració que hem fet els usuaris de molts hospitals. Creiem que això és important, que es posi en valor el treball dels professionals i el valor, sobretot, de la sanitat pública. Molts cops aquestes altres activitats que podrien confluir des de l'àmbit privat amb totes les bones intencions, sobretot, això sempre ho hem de posar en valor, però nosaltres tenim un circuit, que és el circuit públic de la sanitat pública catalana, i el que no podem fer és barrejar aquests circuits perquè no s'acabaria d'entendre. Tant l'ala d'hospitalització com l'àmbit quirúrgic s'havia de traslladar al nou Sant Joan mentre no es feien les inversions necessàries a l'antic hospital. Unes inversions que ara tenen marge per poder desenvolupar-se. La solució a què s'ha arribat és renegociar el contracte amb la nova propietat de la Clínica Fàbregas i romandre allà fins que calgui.
La demarcació de Tarragona se situa a la cua pel que fa a la instal·lació de plaques fotovoltaiques. Això, però, no vol dir que no n'hi hagi. De fet, al Baix Camp, durant el 2019, se n'han registrat un total de 255. Entre elles es troba la família de l'Oriol Curull, la qual fa anys que es genera la seva pròpia energia. El registre de les instal·lacions d'autoconsum fotovoltaic de la Generalitat revela que les comarques del Camp de Tarragona i les Terres de l'Ebre presenten una diferència abismal en volum en comparació amb la Catalunya central. De fet, al llarg d'aquest 2019, el Baix Camp ha registrat només 255 dispositius, mentre que, per exemple, la comarca d'Osona n'ha sumat més de 3.700. Una diferència que també es pot veure en comarques com el Baix Llobregat, amb més de 2.000 aparells, que xoquen amb quantitats tan petites com l'Alt Camp, amb només 30 instal·lacions. Pràcticament fins a dia d'avui, aquest any 2019, el 90% de les instal·lacions s'han fet a l'àrea metropolitana de Barcelona. A nivell de potència, hi ha hagut un increment molt gran de potència a les zones de la Catalunya central per una qüestió industrial, han sigut poques instal·lacions en quant a quantitat, però de potència molt gran. I pel que fa a les comarques de Tarragona, realment estem pràcticament a la cua. És a dir, sí que tenim una zona, tota la zona pirinaica, on no s'estan fent instal·lacions, però és que Tarragona, amb el potencial que té, aquests moments encara no ha acabat d'arrencar. Els experts apunten que bona part de les causes d'aquestes diferències rauen en la inseguretat jurídica que va sorgir arran de diverses legislacions contràries a l'autoconsum que van aparèixer a partir del 2008. Està clar que aquesta inseguretat jurídica de la que parlàvem abans, de la qual venim d'aquests últims anys, encara pesa bastant, i que va provocar, per altra banda, que desaparegués pràcticament el sector a nivell d'instal·ladores, a nivell d'empreses dedicades a les instal·lacions d'autoconsum, i que, per tant, tot i que s'hagi pogut generar demanda, hi ha hagut una tensió d'aquesta demanda deficitària. Des de la Cambra de Comerç de Reus destacant que el sector de l'autoconsum energètic encara ha de trobar l'encaix amb les grans empreses productores. En aquest moment, quan una llar o una empresa produeix més energia de la que pot consumir, té l'opció d'injectar l'energia sobrant a la xarxa i que li compensin amb un descompte del que consumeix habitualment de la xarxa de generació distribuïda. Això, però, no dona lloc a una factura negativa per part del client, un fet que es podria obrir el debat en el futur. Fa potser 10 anys que vam comprar una finca i vam buscar la possibilitat de tenir una casa per anar a passar els caps de setmana, i si a poc a poc hi estem passant més temps, i llavors vam mirar la possibilitat de portar la llum de la xarxa. El que passa és que ens demanaven molts diners i vam contemplar la possibilitat de fer una instal·lació això, solar aïllada. I és una instal·lació d'autoconsum, clar, llavors aquí tu pots regular tot el que tu vulguis, no? O sigui, depenent de la quantitat de bateries i depenent que posis, doncs tens diferents consums. Nosaltres tenim una instal·lació petita, que el que ens permet és tenir il·luminació i petits electrodomèstics. No és una vivenda habitual, llavors tampoc tens una instal·lació feta a més gran escala. Clar, nosaltres el que vam fer és comprar el material sense instal·lador. Llavors ara hi ha moltes empreses que ells et fan l'estudi de consums, et fan la instal·lació i t'ho munten i et faten la garantia, no? En el nostre cas, com que més o menys sabies, la instal·lació vas fer tu. O sigui, vam comprar per una botiga de Tarragona el material, o sigui, les plaques, el regulador, l'inversor i bateries, i la instal·lació l'hem fet nosaltres. Però facilitat, sí, n'hi ha moltes. I aquí al Camp de Tarragona hi ha diverses empreses que s'hi dediquen. La que és més costosa i que té un manteniment i un desgast és la bateria. Per les plaques tenen una vida útil d'uns 20 anys, vull dir, i són econòmiques. Llavors, quan la bateria està carregada, el regulador el que fa és cremar, té una resistència i crema aquesta energia sobrant. Com que no tens connexió a xarxa, no pots distribuir aquesta energia un altre cop. Nosaltres, clar, anem amb una instal·lació molt curta. Llavors, el que sí que, per exemple, si tens de fer funcionar un electrodomèstic, una rentadora o una inclusió que té més consum, el que fas és mirar que hi hagi sol, perquè llavors l'energia de les mateixos panells ja passa directe a l'electrodomèstic. Tot depèn de si jo faig una instal·lació més gran, amb més bateries i amb més... Doncs pots tenir equivalent a una casa d'una ciutat, no? Una casa urbana. Crec que el tema, el canvi important, és aquest, és el fet de fer instal·lacions dins de les ciutats o prop de les ciutats que el consum sigui de proximitat, no? Aquí és on la legislació pot actuar, com està fent amb la solar tèrmica, que és en edificacions noves tu tens l'obligació d'instal·lar solar tèrmica. I llavors la fotovoltaica, l'elèctrica, aquí sí que tindria un sentit, però sempre suposo amb consum directe. Perquè t'aïlla, o sigui, et salves el cost principal, que és el de bateries, perquè els panells solars en cosa de 10 anys han baixat, vull dir, per 20 s'ha dividit el seu preu, potser, o per 10, o... No? Vull dir que la producció de panell solar ha baixat molt,
el cost de la bateria, si te'l pots treure perquè tens consum directe, aquí jo crec que és on pot haver-hi el canvi. I no deixem de parlar de sostenibilitat perquè el col·lectiu Fridays for Future ha organitzat un mercat sostenible on hi han participat diversos establiments de la ciutat que treballen sota una filosofia ecologista. Sabons a granel, productes d'higiene en estat sòlid o utensilis reutilitzables. Productes ben diversos, però tots amb una cosa en comú. Són ecològics, pensats per la seva reutilització o lliures de residus plàstics. Això és el que s'ha pogut veure en el primer mercat sostenible organitzat pel col·lectiu Fridays for Future. Doncs principalment es dona veu a les botigues d'aquí de Reus que venen productes ecològics perquè nosaltres ens ocupem del canvi climàtic i és molt important donar veu a petits comerços i motivar la gent a comprar botigues com aquestes, botigues ecològiques, cooperatives, botigues agroecològiques. És una bona iniciativa, nosaltres creiem, per motivar la gent a consumir de forma responsable i consumir les coses que consumim que siguin d'un origen sostenible. La iniciativa vol donar a conèixer els establiments de Reus que tenen un pensament ecologista, ja sigui en la manera de vendre els seus productes com en els articles que ofereixen. El mercat presenta diverses opcions alternatives per tal de fer més sostenibles les festes nadalenques. Clar, vull dir, crec que tenim molt durant un costum de regalar coses molt inútils o de pongos, no? Ho poso aquí i agafa pols. I en canvi, doncs, una idea doncs, de, ostres, doncs mira, en lloc de regalar-li una figureta o una cosa que no hagi d'utilitzar algú, per què no li regalo unes bosses reutilitzades per la compra, que les farà servir i al cap i a la fi estem invertint els diners en algo sostenible i al petit comerç. El col·lectiu vol repetir aquesta iniciativa regularment a la plaça Avarís Fàbregas, no només durant el Nadal, també la resta de l'any. I a l'altra cara de la moneda hi trobem les centrals nuclears d'Ascó i Vandellòs, les quals estan a l'espera de saber si podran ampliar la seva vida 10 anys més. L'associació nuclear Vandellòs-Ascó busca mantenir perpetuar l'activitat atòmica com una fórmula per contribuir a la lluita contra el canvi climàtic. Destaquen que a l'estat espanyol el 20% de l'energia generada va ser d'origen nuclear a finals del 2018. En aquesta línia resten a l'espera de saber abans del 24 de juliol si els aproven la sol·licitud d'allargar la seva vida d'explotació en 10 anys de Vandellòs 2. En la trobada anual amb periodistes també han avançat que demanaran l'ampliació dels dos reactors d'Ascó entre el febrer i març de l'any vinent. El Consejo de Seguridad Nuclear nos fijará las condiciones relacionadas con la seguridad nuclear y protección radiológica que transmitirá al Ministerio para la Transición Ecológica y lo que esperamos es que antes de que expire el actual, que es el 24 de julio del año próximo, tengamos la renovación de la autorización de explotación junto con las condiciones que debemos de cumplir para ello por 10 años más de explotación. Y a lo largo del año que viene procederemos a solicitar la correspondiente a Ascó. Des de les centrals nuclears d'Ascó i Vandellòs també es plantegen ampliar els seus magatzems temporals de residus després del retard del que es preveia instal·lar a Villar de Cañas. El ATI de Ascó, el almacén, hemos finalizado recientemente la campaña de carga que teníamos prevista en este año 2019 y de las 32 posiciones de contenedores que tiene el ATI de Ascó están ya ocupadas 21 de ellas. Es decir, nos queda capacidad disponible para 11 contenedores adicionales. Eso nos sitúa en el entorno del año 2024-2025, cuando requeriremos o necesitaremos capacidad adicional para seguir operando. Y hemos iniciado ya conversaciones con la Empresa Nacional de Residuos Radiactivos, con Enresa, para proceder o bien a la ampliación del almacén actual o a la construcción de un almacén adicional. Actualment estan donant a terme treballs de manteniment a la sala de turbines de Vandellòs 2, aprofitant l'aturada de la central. En aquest sentit, han assegurat que les fugues que van tenir lloc al llarg d'aquest any s'han corregit totalment, aprofitant la recàrrega. Moment per fer una petita pausa per a la publicitat, però de seguida tornem amb més notícies. A la tornada descobrirem quin és l'ambient nadalenc que respira pels carrers de Reus. Fins ara. La campanya de Nadal arrencava aquest passat cap de setmana amb l'encesa de llums i molt d'ambient als carrers més cèntrics de Reus, sent l'enllumenat un dels atractius d'aquesta primera setmana nadalenca. Un ambient que els botiguers esperen que també afavoreixi a les vendes.
Als carrers del centre de Reus ja es viu un ambient plenament nadalenc, tot i que les temperatures d'aquests darrers dies han semblat més d'inici de tardor que no pas d'estar a les portes de l'hivern. La il·luminació i els aparadors plens d'elements típics del Nadal busquen omplir els carrers de gent i ambient, i sembla que no han decebut. De fet, hi ha qui assegura que aquest dissabte a la tarda ha sortit al carrer només per viure aquest ambient nadalenc. Doncs la il·luminació aquest any me sembla molt correcta, com més il·luminació, jo crec que millor, perquè anima més la gent a tombar pels carrers. De fet, nosaltres avui hem sortit només per veure els llums. Pues me parece muy bien y fantástico y cada año se cambia. Por ejemplo, el año pasado parecían como menos decoración, pero ahora se parecen más decoraciones, ¿sabes? Mucho luz, mucha gente. Para el comercio va muy bien. Podrían haber gastado un poco más, copiar como Vigo u otras ciudades de España que ayuda mucho al comercio y más como está ahora. Però bueno, en general està bastant bé. Molt maca, molt bonica i molt ambient, i les botigues molt bonites, molt maques també, bueno, tot m'agrada molt. També les campanyes comercials inviten a sortir al carrer i beneficiar-se de les promocions i avantatges en les compres. Des del Black Friday, que ha tingut lloc a finals de setmana, fins la campanya Comprar Reus val per dos, que finalitzarà el proper 3 de gener. Precisament aquest dissabte s'ha estrenat un personatge màgic que durant les properes setmanes, sobretot els divendres i dissabtes, es passejarà pel centre per promocionar el comerç del Tomb de Reus, el senyor Reuma. Vianants fent-se fotos amb els elements decoratius de Nadal. Una estampa que s'ha repetit aquests darrers dies, i és que a la capital del Baix Camp s'ha endinsat aquest cap de setmana en l'ambient nadalenc propi d'aquestes dates. L'arbre de Nadal de la plaça Mercadal o l'os lluminós situat a la plaça Llibertat han estat alguns dels atractius més concorreguts, però el guarniment de llums als carrers també ha lluït. Enguany, més de 600 establiments comercials han participat a la campanya Reus és Nadal, coordinada per l'agència Reus Promoció. Hi ha una part molt important que fa que puguem lluir d'aquests carrers plens d'enllumenat, que és la part del comerç de la nostra ciutat, els nostres establiments, i concretament els caps de carrer, els caps de cada un dels carrers. El resultat que ha tingut ha sigut que hi ha hagut més participació, més establiments participants, i també un millor enllumenat. Aquest augment en els comerços participants ha significat la instal·lació de llums de Nadal a 3 nous indrets de la ciutat, com el carrer de les Carnisseries Velles, la plaça de la Sang o el carrer Vidal Barraquer. Els dos últims s'incorporen per primera vegada en la campanya. Són nous carrers, nous espais que s'incorporen per primer lloc en aquest enllumenat nadalenc de la nostra ciutat. Des de l'agència Reus Promoció, doncs, agraïu a tothom. Un sistema d'il·luminació que és de LEDs, per tant, treballem també cap a una ciutat paral·lela amb aquests objectius de desenvolupament sostenible que ens marca la Unió Europea i que nosaltres, doncs, volem i hem d'estar al dia i hem de ser, també, si podem, pioners. L'import total destinat a la il·luminació d'aquestes festes ha estat de més de 90.000 euros, finançats de forma mixta entre els establiments i l'Ajuntament de Reus, que ha augmentat la seva aportació a un 50% del cost total. Per altra banda, els establiments que han col·laborat en el guarniment lumínic nadalenc podran oferir als seus clients vals descompte per aparcament i per a la pista de gel situada a la plaça Llibertat. Els botiguers de Reus tenen clar que la campanya de Nadal i les rebaixes del mes de gener els han de salvar l'any. No ha estat un mal exercici, però sí que s'ha notat amb escreix el canvi de tarannà dels compradors, moltes més comandes online i una exigència superior davant la nombrosa oferta que permet el comerç a través d'internet. Amb tot el Black Friday de divendres passat, i de fet de tota la setmana, va ser tot un èxit. Dissabte era complicat moure's per Reus, un escenari que es podria repetir demà, dissabte i diumenge, 3 dies festius en els quals els botiguers hi tenen les esperances posades. Hi ha hagut una temporada una mica irregular, mesos millors i pitjors respecte a l'any passat, però la campanya de Nadal sempre en general tothom hi posa moltes expectatives, i des de tant l'Ajuntament com a les associacions comercials hi posem tot el nostre esforç perquè sigui una campanya de Nadal molt profitosa per tant el comerç com la restauració com els serveis. Els que reconeixen que no està sent un bon pont de la Puríssima són els hotelers. A Reus, els establiments amb els que ha pogut contactar Canal Reus no esperen més d'un 50% d'ocupació, i això comptant que la majoria de reserves es puguin fer a darrera hora. Alguns establiments no han volgut donar dades, però esperen omplir poc més d'un 10% d'habitacions. A la Costa Daurada les xifres són més elevades, però cal tenir en compte que obren molt pocs establiments. Evidentment, malauradament, estem en una època que és temporada baixa, per la qual hi ha obert el que hi ha obert. Podríem estar parlant d'en apartaments un 3%, 5% de locals oberts o d'allotjament a disponibilitat del mercat, i en càmpings i hotels podríem estar entre un 25% i un 30%. Si partim d'aquesta base, podríem parlar d'un 80% d'ocupació mitjana,
tenint en compte que sempre serà més alta cap a l'interior que cap a la costa. Amb el temps d'aquests dies i el fet que al Pirineu hi hagi neu, ha abocat el mercat nacional a les pistes d'esquí. De fet, els catalans i els del nord de l'estat són els únics que es mobilitzen durant aquest pont de la Puríssima. I el Nadal també acostuma anar molt lligat a la solidaritat. Per aquest motiu, la ciutat de Reus ha acollit al llarg de la setmana diferents actes solidaris. Uns per recaptar fons per la investigació de les malalties minoritàries de la Marató de TV3 i els altres, com és el cas del Reus Deportiu, perquè cap nen es quedi sense joguina aquest Nadal. Reus està sent escenari d'alguns actes solidaris a favor de la Marató de TV3. L'Institut Pere Mata ha estat l'últim a fer-ho, i és que els seus usuaris han pintat i dissenyat guarniments nadalencs per al seu mercat solidari. D'aquesta manera han exposat les seves creacions a l'espai exterior del Pere Mata per recollir fons a favor de les malalties minoritàries. Bueno, ellos son los que han hecho todas las manualidades. Nosotros ponemos las herramientas, ¿no? Pero ellos han hecho todo lo que se vende y, bueno, participan en la organización de la actividad, y es algo que les motiva y que les gusta hacer. A través d'aquesta activitat, tant el Pere Mata com els seus usuaris han pogut participar en la causa. Les persones que han passat per l'espai han pogut fer el seu donatiu i comprar els guarniments per un preu simbòlic. Dies enrere, l'Institut Pere Mata ja va col·laborar amb la Marató de TV3 a través d'una xocolatada popular amb els usuaris de la unitat. 3.025 euros. Aquesta és la xifra que la Gala Benèfica ha recaptat a favor de la Fundació Joan Petit, Nens amb Càncer. Per això el president de la Federació, Marcos Massó, ha fet entrega dels diners recaptats a la Fundació que lluita contra el càncer infantil. Una gala que ha superat totes les expectatives després d'haver canviat el seu format i donar-li un caire solidari als diners recaptats. Un èxit, jo crec, amb totes les modalitats que pugui haver-hi, tant d'assistència de gent com que va venir a veure'ls, com amb el fin benèfic que nosaltres buscàvem aquest any, que era substituir una mica el tema dels joguets per un tema d'una gala. Inclús alguna gent que va al Teatre Fortuny va donar més que la bonificació que nosaltres volíem de 5 euros. Aquests 3.000 euros se sumen als 50.000 que la Fundació Joan Petit va ingressar fa uns mesos a la Vall d'Hebron. D'aquesta manera, Reus ha demostrat, una vegada més, la seva solidaritat a través de balls, interpretacions i paròdies musicals. El més important és que això continua fins a finals de febrer, que ja hi haurà canvi d'ubicació, i fins aleshores seguim sumant, i amb aquests 3.000 el gros de tota la recaptació solidària està creixent, i és una cosa meravellosa, perquè Reus ha rebentat totes les mitjanes i totes les recaptacions anteriors de les 19 edicions anteriors. La recaptació ha estat possible gràcies a les donacions dels assistents a la gala i de les diferents aportacions que s'han fet des de la Fila Zero i des de l'Urna Solidària. I aquesta ha estat una de les imatges més vistes d'aquesta setmana. La pluja de 900 ossets de peluix que aquest dimarts es van llançar a la pista del Palau d'Esports a la mitja part del partit que enfrontava el Reus Deportiu Miró contra el Barça i que va acabar amb la derrota dels locals. Durant els dies previs al maig s'havia demanat a través de les xarxes socials que el públic assistent portés un osset de peluix per llançar-ho, com es fan alguns estadis americans, amb l'objectiu final d'aconseguir que aquest Nadal cap nen es quedi sense joguina. I fins aquí el resum de la setmana. Com sempre, ens acomiadem amb les millors imatges que ens ha fet arribar l'audiència d'aquesta casa. I tornem amb més notícies dilluns a partir de les 2 del migdia. Fins llavors, ja saben, poden seguir l'actualitat del dia a través de la nostra pàgina web, canalreustv.cat, i a les nostres xarxes socials. Que acabin de passar un molt bon cap de setmana. Tessègnia patrocina aquest espai.